El passat dilluns 1 de març, les tècniques de joventut van realitzar unes sessions als estudiants de batxillerat de l'Institut Vall d'Arús sobre els pressupostos participatius amb la finalitat de que els joves puguin informar-se de la presentació de propostes i que alhora puguin presentar les seves pròpies. El pressupost de 15.000 euros anirà destinat a la proposta més votada per al jovent. El termini de presentació de propostes serà del 22 de febrer fins al 22 de març. Aquestes mateixes es valoraran del 23 de març al 25 d'abril i s'obrirà el termini de votacions el 26 d'abril fins al 26 de maig. Poden participar joves d'entre 12 i 18 anys, des del propi institut o a l'OH de l'Ajuntament. Per a realitzar la proposta haureu d'omplir els formularis oferits a les dinàmiques, on es podran escriure un màxim de 2 propostes detallades. Aquestes s'entregarien a la mateixa dinàmica o a l'Ajuntament. Per a més informació, cerqueu a valliranajove.cat o al Facebook i a l'Instagram del Casal de Joves de Vallirana.